Hola, com esteu? Ja tornem amb la secció Ona Cinema amb vosaltres, Laura Clemente, aquí a Ona Cultural, Ona Sants 94.6 la FM, onasans.cat i el podcast de Laura Clemente Comunicació. Com esteu? Com porteu la setmana? Quines sensacions teniu dels Oscars 2022 i d'altres coses? A part, sobretot, de l'esdeveniment entorn Will Smith, moltes altres coses dels Oscars que anem a parlar aquí a Ona Cinema. Nosaltres no volem entrar en polèmica, us parlarem de moltes coses, també de sèries, estrenes, etc. Començarem un moment amb els Oscars i de seguida estarem amb Lluís Rueda connectant, ¿vale? Farem com un petit aperitiu. Segurament que jo li preguntaré a en Lluís a veure què n'opina sobre la pel·lícula, la que ha guanyat l'Oscar Will Smith, ¿vale? Perquè jo no l'he pogut veure i ell sí, i llavors a veure què n'opina. Per nosaltres ja sabeu que el nostre favorit clarament per millor actor era Benedict Cumberbatch, i després els que hem pogut veure, jo he pogut veure Denzel Washington a la tragèdia de Macbeth, que està meravellós. I després, Being the Ricardos, no he tingut encara la sort de poder veure-la del tot, ¿vale? He vist un trosset, un tastet que he fet, i m'ha agradat molt el que he vist, tant ell com Nicole Kidman, ¿vale? Tinc moltes ganes de veure també Andrew Garfield, que no l'he pogut veure, Tic Tic Boom, però és un actor que m'agrada molt. I això és un comentari sobre els actors, però jo me'n vaig directe als majors premis, que per mi sempre són la millor pel·lícula i la millor direcció, lògicament, perquè sense la producció i la direcció no es podia fer una pel·lícula. Doncs a la millor pel·lícula hi havia moltes favorites i doncs anem a comentar una mica també, si podem, amb la Eli i amb el Lluís. Coda, jo no he tingut la sort de veure-la, però en canvi de les nominades doncs havia vist Belfast, No mires arriba, Drive My Car, El Método Williams és aquesta que també no entenc per què està nominada a millor pel·lícula, la veritat. Dune, que Dune he fet tastets també a HBO, encara no l'he vista tota sencera i és al·lucinant de bonica que és. Licorice Pizza, que també m'agrada molt. El poder del perro, lògicament. West Side Story. I tampoc he vist El Callejón de las Almas Perdidas. O sigui, jo senceres he vist Belfast, No mires arriba, Drive My Car, Licorice Pizza, El poder del perro i West Side Story. I després de direcció, que ha guanyat Jane Campion, doncs aquesta sí que estic totalment d'acord, perquè Jane Campion és una directora de les meves favorites, és una directora molt especial, una directora que transmet molt, que va més enllà del que t'està mostrant la psicologia dels personatges aquí, molt treballats tots aquests personatges psicològicament, sobretot els 4 més importants, no? Però si centrem al protagonista, que és que està interpretat per Benedict Cumberbatch, o el noi jove, o doncs també la noia, no? la vídua, o el germà petit o gran, però no sabem ben bé si és el petit o gran, el germà que té la petita discapacitat, diversitat funcional i que supera això, no? Doncs fantàstic. Millor actriu protagonista, Jessica Chastain és una de les meves actrius favorites i segur que estarà meravellosa a los ojos de Tammy Faye, que no he pogut veure. Olivia Colman és una actriu a la que jo adoro, o sigui, m'encanta sempre tot el que fa. Penélope Cruz també, per Mares Paral·leles, que tampoc he pogut veure jo encara. Nicole Kidman, el mateix, i sí que he vist Spencer en Kristen Stewart i meravellosa. Anem a la millor actriu de repartiment, que ha guanyat Ariana DeBose per West Side Story i està al·lucinant. O sigui que fantàstic, l'ha donat l'Oscar a millor actriu secundària, actriu de repartiment, millor dit, que no es diu secundària, a més que té molt paper, ella, a la pel·lícula de Spielberg. Després estan nominades Jessie Buckley per La hija oscura, Kirsten Dunst per El poder del perro, que m'agrada moltíssim, Judi Dench per Belfast, meravellosa, i Aunjanue Ellis per Método Williams.
I ara ens aturarem aquí al millor actor de repartiment, que ha guanyat el Dakota, que segurament que deu estar meravellós, Troy Kotsur, i els nominats eren Ciarán Hinds per Belfast, fantàstic, Jesse Plemons també meravellós, al Poder del Perro, Cody Smith-McPhee al Poder del Perro, és que aquesta pel·lícula no té desperdici, o sigui que sembla fabulós que estiguessin nominats dos actors, no? I J.K. Simmons per Being the Ricardos, un actor que m'agrada molt. I la millor pel·lícula internacional, estic molt d'acord, molt, perquè ja sabeu que és una pel·lícula que m'ha agradat molt, tant a mi com a l'Eli, que ho hem manifestat les dues, i estem molt contentes que hagi guanyat Drive My Car. O sigui que aquesta pel·lícula doncs que és molt especial, que us la recomanem moltíssim, basada en una novel·la, en un relat de Murakami. És una pel·lícula llarga, que no es fa gens llarga, és una pel·lícula que entra en ganes d'acompanyar al protagonista amb el cotxe, i la taxista, especial taxista, doncs una taxista que us caurà molt bé. I la pel·lícula està dirigida per Ryusuke Hamaguchi. Anem a trucar amb... Justament us vaig a deixar el tràiler de Drive My Car, i mentre sonen les paraules o el que anem a escoltar d'aquesta pel·lícula meravellosa, també justament Murakami, ja sabeu que és un autor que m'agrada molt, que penso que sempre penso que és molt cinematogràfic i va molt bé per adaptacions de les seves novel·les i seus relats. En aquest cas és un relat que forma part de Hombres sin mujeres, que el podeu trobar a Tusquets i està molt, molt bé. Doncs això, us deixem amb el tràiler de Drive My Car i anem a trucar a en Lluís Rueda. Estem a Ona Cultural, secció Ona Cinema, Ona de Sants, 94.6 de la FM. Encara aquests dies ho fem doncs aquí una mica confinades a casa, ¿vale? I a partir de la setmana vinent ja estem en directe. Ara estem en directe al meu canal de Laura Clemente, el podcast Laura Clemente, però la setmana vinent ja estarem en directe també a la ràdio. 私たちの決まりでドライバーを用意します。というと、彼女です。渡美咲です。僕はまだドライバーを君に頼むことに同意してない。私が若い女だからですか？1ヶ月半の稽古と2週間の本番です。ずるい人だ。バイト。そこまで。失礼。君はどうしていらっしゃる？実家の裏が山なんです。Ja estem contactant amb en Lluís. Sí. Hola, què tal? Com va? Bona tarda. Bona tarda. Com estàs? Molt bé, i tu què tal? Bé, tranquil·let per aquí. Estava escrivint una mica. Estava comentant els Oscars i doncs jo volia preguntar-te una miqueta els teus pares. He començat per l'Oscar a la millor pel·lícula i estava ara per la millor pel·lícula estrangera, que és Drive My Car, que és una pel·lícula que m'agrada moltíssim. No sé si tu també l'has vista. No, aquesta la tinc pendent. He anat mirant coses. A veure, sí que he vist la de Spielberg, la de West Side Story, la nova versió, per exemple. I què t'ha semblat? Meravellosa. Preciosa, meravellosa. Em sembla una pel·lícula extraordinària. Sí, sí. I també una pel·lícula que jo volia preguntar-te, que no he pogut veure, és el mètode Williams, que tu sí que l'has vist. Sembla que va molt lligada als successos, Els successos que una mica van passar als Oscars, malauradament. Sí. A veure, és una pel·lícula, primer, molt fallida. És un biòpic molt estrany, amb un missatge que a mi no m'agrada gens, un missatge molt de personatge frustrat, que utilitza una mica les seves filles com a vehicle, no sé, per trepar, per entendre'ns, no? I una mica aquesta idea d'aquest personatge que han intentat vendre d'alguna manera com molt positiu, a mi em fa pensar molt amb una mica amb l'actitud de Will Smith, precisament, l'actor real, amb allò, amb la cleca que li va fotre el Chris Rock per la potser desafortunada broma, evidentment, però amb un excés i una anada d'olla de violència bastant important. A mi la pel·lícula em sembla molt fluixa, pràcticament és un biòpic que m'interessa molt poc, es centra en la figura d'ell
i vaja, és una figura que per mi no li veig bueno, al contrari, li veig moltes foscors. I per tot així, la pel·lícula tampoc ni per ritme em funciona, ni per intenció, i diria més, et dona de vegades, sobretot en certes seqüències i amb el tractament que té una mica, aquesta patina una mica com si fos una pel·lícula menor de sobretaula de diumenge. No sé, francament, ni per què està nominat, ni per què estava nominat el Will Smith, que per cert s'ha portat a l'Oscar, ni que fèiem aquelles nominacions en una pel·li tan menor. Sí, és que jo m'he quedat molt parada perquè tu comentaves això i jo confio molt en el teu parer i a més que nosaltres teníem uns favorits també, per exemple, per millor actor com dos, hi ha només dos que són Denzel Washington pel Macbeth. Sí, clar, està fantàstic, sí. I Benedict Cumberbatch per El poder del perro. Que aquest per mi hauria d'haver sigut el guanyador directament, sí. Perquè Denzel Washington està molt bé, i a més la pel·li de Macbeth, la vam comentar, jo trobo que és fantàstica, està molt bé. Meravellosa. És una versió que està molt bé. Però si hi havia una pel·li que era més específica amb tots els nivells i amb el millor actor i amb tot de cara per mi, jo possiblement sí que és el poder del perro. Jo li hagués donat tot. Clar, no tot, perquè a nivell tècnic, ja com comento, a nivell tècnic, fotografia, la de Spielberg, la nova versió que ha fet del West Side Story em sembla que és superlativa. Sí. Vale? Però bueno, ja sabem que els Oscars és una juguesca al final en què són els acadèmics entre ells de la pròpia indústria que s'ho maneguen i vaja, és el que hi ha, no hi ha més. A mi em fa gràcia seguir-los i veure, per exemple, hi ha la polèmica, sempre aquest any més, però sempre hi ha la gràcia, el glamour, tot el que tu vulguis, i home, perquè la indústria cinematogràfica nord-americana, Hollywood és un gran què per tots nosaltres, vull dir, ja ens agrada el cinema europeu, ja ens agraden altres coses, ja ens agrada el cinema asiàtic i el cinema d'autor. Però bueno, això també és un cinema que no ens ha de deixar interessar el més mínim i jo la veritat és que ho segueixo sempre. I aquí hi ha hagut moltes bones pel·lis i ha sigut un any bo en quant a productivitat, perquè clar, sortíem de la pandèmia i han sortit moltes coses que segurament estaven amagadetes a calaixos. I també l'aportació de les plataformes televisives. Exacte. També jo crec que ens ha exagerat una mica el panorama. Jo crec que això està bé. Sí, Apreten, perquè el cinema més tradicional, el cinema d'estrena més tradicional, doncs també es posi les piles. Jo crec que això està molt bé. Com Don't Look Up, per exemple, que és una pel·lícula molt reeixida, que estava també nominada per millor pel·lícula, no? Sí. Bueno, que aquesta la tinc pendent, tothom en parla meravelles, però, bueno, és això, no arriba a tot. I també, com ja tens un seguit de pel·lícules que ja, diguem-ne, ja estan allà amb tota l'oferta i has vist que han lluït i tal, i que han passat per festivals, també està bé anar gestionant una mica els visionats, no?, per anar gaudint de tot. Exacte, i tant. Sí. I què ens portes, Lluís? A veure, jo us volia comentar, clar, hem acumulat coses una mica amagadetes por ahí, això, ara parlava de plataformes i diferents plataformes, per exemple, jo volia parlar d'algunes sèries clau. N'he vist d'altres, però que ja deixaré una mica més per endavant, vale? Quan tornem a parlar, perquè al final que és això, com es van acumulant les coses, no vull deixar coses enrere, vale? I en aquest sentit, una sèrie que jo volia parlar-vos i recomanar d'entrada és aquesta sèrie que es diu Super Pumped, The Battle of the Uber. Vale? Ah, sí! Que dius, mira, a mi no m'interessa gens, jo soc anticotxes, tot el que va passar amb el tema del taxi, Uber i tot això, més enllà de que ho he vist a les notícies, perquè al final tota aquesta polèmica nord-americana es va traslladar d'aquí, perquè Uber es va instaurar finalment a Europa. Home, doncs és interessant, i és sobretot una sèrie que té un ritme fantàstic. Parla dels intinguts de les empreses, de les lluites, amb els sindicats, amb això, la liberació de llicències, per aquí per allà, diguem-ne, planteja el món del taxi també com una pseudomàfia que s'ha de lluitar des del liberalisme. Bé, tota aquesta salsa nord-americana d'empreses i de jaleos, doncs està molt ben portada i la veritat és que té ritme, El creador de la sèrie és el Brian Koppelman, que aquest senyor ja havia fet la sèrie Billions, que ja tenia també tota aquesta essència. Sí. I bé, és un tio, el va ser una mica desconegut, ha fet un documental sobre el tenista Jimmy Connors, que bueno, com a anècdota una mica rara, no? Jo no l'he vist, tot i que he sigut molt fan d'aquest tenista als anys 80, a principis. Sí. Bé, no sé, val la pena apropar-se. És una sèrie diferent,
I jo crec que a tots els nivells funciona. Per ritme, per com està feta, és molt descarada i sobretot té uns actors de primera i actrius. Aquí trobem el Joseph Gordon-Levitt, que sempre està fantàstic. Sí. Aquí està genial. I un secundari que a mi m'agrada molt, que és el Kyle Chandler, també, que també trobo que està que està fantàstic, perdó. I també trobem la Elizabeth Shue, l'Uma Thurman, a dintre de l'elenco d'actors. Bé, no sé, a mi m'ha fet el pes. És de les que s'ha d'apuntar. Super Pumped, The Battle of Foruger. Aquesta la penso... La tenim a Movistar. Jo l'he vist a Movistar. A Movistar Plus, sí, la penso començar ja, perquè Movistar. han parlat meravelles d'aquesta sèrie, sí. Bueno, i pel mig, i ja deixant una mica de banda això, sí que és veritat que ja fa unes setmanes havia vist la nova versió, diguem-ne, o continuació de la sèrie Vikings, de la mítica sèrie, que és Vikings Valhalla, que aquesta també la recomano, tot i que no entraré gaire, però bueno, la renova molt bé, és una cosa que passa anys després, hi ha un conflicte entre els cristians i els pagans, però bueno, continua tota l'essència d'allò que ens agrada molt del món viking, i jo crec que renovat, i fins i tot amb un punt millorat, que fa que la sèrie tingui un tractament que a mi de vegades em pot semblar que ha agafat idees de Juego de Tronos, ¿vale? Vull dir, li ha donat una profunditat a allò que l'altra sèrie anterior no ens donava, no? Aquesta, és una temporada que te la mires en res, ¿vale? Passa super bé. Sí, a més que amb això de Valhalla segurament que atraurà encara més gent que encara no veia la sèrie i serà, doncs, a mi ens fan un guiny, a més m'he trobat un guiny a la sèrie Euphoria, a la segona temporada fan un guiny a la sèrie Vikings. Bueno, aquesta, ja dic, és una qüestió renovada, Això ho ha escrit el Jeb Stuart i ha fet una mica basant-se amb la sèrie anterior, però dona un aire molt nou. Vull dir, és una cosa que, bueno, clar, l'anterior sèrie va estar en pantalla des del 2013 al 2020, poca broma. Sí. Vale? No sé si aquesta aguantarà tant, però de moment aquesta temporada ha entrat fantàstic, ha tingut molt bones crítiques. Vull dir que, bueno, són sèries que jo crec que s'ha de tenir en compte. I tant. I a més és que també ens transporten a un altre món que també és d'agrair actualment. Sí. I sobretot, gaudieu també en general tothom molt, gaudir també de les presències femenines empoderadíssimes, i un personatge que enamora absolutament, i no sé, són actors una mica desconeguts tots, joves que, no sé, que faran, jo crec que fan que la sèrie tingui molta empenta, no sé, com un aire nou, vull dir, fantàstic en aquest sentit. Molt bé. I bueno, i moltes més coses, també he mirat la segona temporada de Star Trek Picard, que bueno, a mi m'agrada, i compleix bé, bueno, l'Àlex Kurtzman sempre fa coses que són boniques de veure, i si ets una mica nostàlgic de Star Trek, jo és que m'ho passo tot de Star Trek. M'agrada molt, a mi també. Aquesta segona temporada, doncs mira, no és que sigui res de l'altre món, però dius, bueno, doncs bé, està bé. Per als trekkies sobretot, sí. És entranyable. I bé, hi ha moltes més. Hi ha una altra també que és una sèrie australiana de la BBC que es diu El Turista, que jo crec que té cert interès, i que és d'un home amnèsic que segueix un camió, té un accident, no sap què li passa, que a partir d'aquí es va trenar en tot el passat una mica mafiós que té. Bueno, és una sèrie que es deixa veure també força bé. El protagonista és el Jamie Dornan, que bueno, és un tio com molt atractiu, així que precisament surt a Belfast, vale? I a la pel·lícula Synchronic també es deixava veure per allà, i bueno, és una sèrie que funciona també bastant bé. Escolteu? Sí. Vale, que pensava que us havia perdut. No, estic aquí. També El Turista és una altra de les que jo francament recomanaria. Jamie Dornan és un actor que m'agrada molt, justament fa molt poquet l'he vist a Belfast, i la veritat és que estarà segurament molt bé aquesta sèrie, que ja quan he fet una mica de buceo a HBO Max, doncs l'he trobat que estava allà i la vull veure també, sí. I és guapot el tio, És molt guapo, sí. Tot s'ha de dir. Vale, ja ho deixaria aquí en tema sèries, perquè sí que més endavant voldré parlar-vos de Winning Time, The Rise of the Lakers Dynasty, que és una d'HBO Max, que va sobre la saga dels Lakers dels 80, per això ja en parlarem, vale? De moment ho deixo aquí. I també una que voldria comentar amb més profunditat quan tornem a parlar és Raised by Wolves temporada 2. Sí! Vale?
que això és crema absoluta. Vull dir, si la primera ja ens va agradar moltíssim, aquesta ja és per gaudir a tope. Vull dir, em sembla que ha arribat unes quotes aquestes sèries extraordinàries. Espero que hi hagi tercera temporada. Diuen que sí, perquè ja s'ha guanyat a pols. Ho comentarem amb una mica més de tranquil·litat, perquè si no hi ha massa informació de cop en quant a sèries. Vale? Sí, molt bé. Jo aquestes una miqueta que he comentat, a recuperar-les i, bueno, això, vaig veient més cosetes i està bé, però està bé també no deixar la mirada d'algunes que havia vist fa unes setmanes que quedessin allà una mica mortes i volia comentar-les i compartir-les amb tots vosaltres. No, està molt bé perquè així m'has recordat que les Lakers, que jo la vull començar a veure i així la podem comentar, i Raised by Wolves és que és una sèrie absolutament meravellosa. Només ja, amb la parcel·la que parlem una mica de sèries, val la pena recrear-se amb aquestes dues només, sí. Vale? Amb més profunditat. I, bueno, i aquestes que jo he recomanat, doncs també que quedin allà en dipòsit, per entendre'ns. Bé, pel que fa a sèries, jo deixaria aquí. Sí, tema cinema, ja hem començat una mica comentant tema Oscars, jo recomano moltíssim la de West Side Story de Spielberg, crec que complementa perfectament amb la pel·lícula del Robert Wise, vale? I jo crec que les dues són molt complementàries, sí. I aquesta està a un nivell tècnic absolutament extraordinari, tot en funciona, els nois, el descobriment de molts dels nois protagonistes, sobretot la parcel·la d'alguns números musicals en Cal Jets, els nois aquests que fan de la banda, els trobo que estan extraordinaris, el casting és una meravella, tot sí. Funciona fantàstic, és una pel·lícula que emociona i que té intactes les virtuts una mica de la de Robert Wise amb un plus més, amb els nostàlgics sempre, i més a mi, que jo sempre he dit i he mantingut que West Side Story per mi és el millor musical pràcticament de la història del cinema, perquè d'altres coses la seva partitura és insuperable, crec que és una obra mestra bestial, doncs bé, jo crec que Spielberg té totes les meves bendicions amb tot aquest projecte i en com li ha quedat. Vull dir que recomanadíssima i veure en pantalla gran a ser possible. Vale? A mi els exteriors, per exemple, els he trobat cuidadíssims, que això sempre Spielberg, clar, si es posa a fer una versió, és Spielberg, clar, no pots esperar-te res dolent, no, d'ell, no? No, clar. I el que dius tu, el càsting, o sigui, els que són els personatges principals i moltes felicitats. Sí, i és molt important, és una mica com va fer Francis Ford Coppola Rebeldes, que també té una pàtina, vale? Que també té una pàtina sobre aquest nivell de fotografia, i sobretot aquesta recreació dels anys 50 i tal. Si us recordeu de Rebeldes, què va fer? Descobrir tot un elenco d'actors nous, que no eren gens coneguts, que està el Patrick Swayze, el Rob Lowe, Tom Cruise, Matt Dillon, clar, tota aquesta colla no els coneixia ni 10 pràcticament, vale? Llavors ell els va positivar en aquella pel·lícula pràcticament. Doncs aquí crec que Spielberg ha fet una mica el mateix, descobrir-nos una sèrie de talentosos joves que jo crec que, bueno, veurem un més o menys que jo crec que ens donaran a parlar, almenys alguns d'ells segur. Sí, com Ariana DeBose, que moltes felicitats, que és que està genial. Està meravellosa. I com canta. I com canta, exacte. Sí, és una meravella. Però jo agafaria els 4 principals, per exemple, o els 4 són meravellosos, no? I sí, i a més tenen orígens de molts llocs del món, o sigui que molt bé, això també. S'ha cuidat molt, això. Bueno, doncs aquesta és obligatòria. Sí. Diria, aquesta no ens la podem perdre. Vale? I també, la setmana passada es va estrenar per fi la gran pel·lícula d'animació del Mamoru Osada, Bell, que és una de les que jo diria que són fixes que hem d'anar sí o sí al cinema i gaudir-la. Una pel·lícula amb missatge perfecte en molts sentits, virtuosa en quant a l'animació, veu tot també, és dintre de l'oferta que pot haver-hi, és una joia absoluta. Penso que aquesta... I és que no té ni públic, vull dir, qualsevol es tracta de públic, pots anar amb els nens, pots anar amb la iaia, és disfrutable. Sí. Vull dir que el missatge és meravellós, una glòria de pel·lícula, Bell. Doncs mira, justament... Aquesta justament posarem el tràiler, quan ens acomiadem de tu, posarem el tràiler, perquè la veritat que la gent s'animi, perquè és una pel·lícula molt, molt bonica de veure, que dius tu, preciosa, i que és que és imperdible. Tant West Side Story com Bell són imperdibles, totalment. Vale, i ja si vols poso la falca una mica de cinema espanyol. Sí, molt bé. I més fantàstic, cinema fantàstic fet a Espanya. Molt bé. Jo recomanar una pel·lícula que teniu a Filmin, que es diu 3.
3. Pel·lícula del director d'aquell curt premiat, multipremiat internacionalment, que es deia Time Code, que és el Juanjo Jiménez. És una pel·lícula molt interessant, val la pena apropar-se. Ens parla d'una dona que té diferents problemes de convivència amb la seva parella, amb la seva mare, i de sobte ella es dedica al tema del so al cinema. Vale? Aquesta noia un dia de sobte comença a tenir uns problemes de desincronització. Com si estigués visquent una pel·lícula, com si estigués malament sonoritzada, a més amb uns frames de menys. El cervell li comença a processar el so com més tard de tot el que passa a la vida real. I, hòstia, això es fa una juguesca en quant a muntatge, en quant al so, que em sembla que en una pel·lícula feta en 4 duros, perquè s'ha fet en 4 duros, funciona a les mil meravelles. I és una pel·lícula que ja veureu que amb una idea molt bona, molt ben portada, i a més diries, bueno, això és una idea per un curt. No, està allargada el que té que estar allargada perquè tota la història funcioni perfectament i trobo que està superequilibrada. Doncs la recomano moltíssim, la teniu a Filmin 3 i més amb la setmana que també ens ha arribat l'Abuela, la pel·lícula del Paco Plaza, que també recomano. Potser menys interessant en síntesis que la que he comentat de 3, però sí que és veritat que té un raig final entre terrorífic, poètic i al·lucinant que a mi m'ha convençut moltíssim. La pel·lícula ens porta un Paco Plaza una mica més abstracte. Surt una mica dels terrenys de Verònica, per exemple, que va ser la seva celebrada darrera pel·lícula, però ficant en uns terrenys una mica més autor. Vale? I aquí, clar, tenim el guió del Carles Bermud, que és el director de Magical Girl. Sí. I aquesta associació entre Carles Bermud i Paco Plaza ens ha donat una pel·lícula una mica diferent. No explicaré gaire cosa perquè val molt la pena no dir gaire de la pel·lícula. Només una dada. A mi m'han recordat molt aquella pel·lícula que vam parlar al seu moment, que es deia Relic, de la Natalie Erika James, que es va poder veure al Festival de Sitges i que parlava d'això, parlava de la memòria, de com una persona es fa gran, de la pèrdua de la lucidesa, de la mort. Bé, va per aquesta reflexió. Bé, jo penso que tant l'Abuela com 3 pots fotre una doble sessió tant de cinema espanyol fantàstic, de terror, amb intenció, amb elements d'autor, que crec que seria una doble sessió per gaudir moltíssim. Doncs molt bé, molt bona recomanació pel cap de setmana. La de l'Abuela la teniu a Amazon Prime. Vale? 3 està Filmin i l'Abuela està a Amazon Prime. Perfecte. D'acord? Però ja hem repassat unes quantes coses. Ui, tant que sí. Moltes gràcies, la veritat. Quan tornem a parlar més, a veure també que cau unes cosetes més de pel·lis, d'estrenes, i parlarem d'aquestes 2 sèries, vale? Més endavant. Perfecte, molt bé. Doncs vinga. Ens acomiadem de tu. Bueno, que vagi molt, molt bé. Ara parlarem amb la Eli. Que vagi petons. Molts petons. Cuideu-vos. Igualment. Adéu, xau. Adéu. Com diu el Lluís, anem al cinema, vale? I sobretot això, aneu a veure aquestes pel·lícules que us ha recomanat també. Us deixo ara amb el tràiler en català, perquè a més s'ha traduït... Bueno, és com un extracte, vale? De 1 minut 38, de Bell, aquesta pel·lícula de Mamoru Hosoda, que ens fa molta il·lusió que s'hagi doblat al català. Tothom amaga algun secret. Aquest és el meu. Et donem la benvinguda al món de Yu. Surt d'aquí ara mateix i posa't a cantar. Jo, ni parlar-ne. Quan sàpiguen que la Bel va néixer en un poblet perdut i que al darrere hi ha aquesta bleda que tinc al costat... És ell! Seguiu-lo! El coneixeu? Què passa amb el concert de la Bel? Això és una massacre. Fora d'aquí, bèstia! He dit que no em miris. Qui ets? Digue-m'ho. El drac és una bèstia salvatge que amenaça la pau de Yu. Busquem Per què dades et que ens puguin comportes així? ajudar a trobar-lo. Va, contesta! No entens res del que passa. Se t'ha d'eliminar per preservar la pau de Yu. Aquests blaus. Perdona'm per no dir-te la veritat. Torna! Corre perill. Què? Hem d'arribar a l'origen. És impossible trobar una persona entre 5.000 milions de comptes. Aquesta cançó.
passar el dia plorant com feies abans? Vols perdre el que tens? Susu, Bel, vinga! Susu. Em sentiu? Quina preciositat de pel·lícula, la veritat. Anem a provar de trucar a la Eli, que no sé què està passant, que no la puc contactar. I mentrestant, vaig a comentar-vos alguna altra cosa que volia comentar-vos, com he dit abans amb el Lluís, la segona temporada d'Eufòria, que ens dona aquestes sorpreses, és molt bona, la segona temporada d'Eufòria també. Potser no tan bona com la primera, però la qualitat segueix sent extraordinària en aquesta sèrie de Sam Levinson, que és el fill de Gary Levinson. Doncs anem a posar-vos ara el tràiler, que a més la música, molta música d'Eufòria és extraordinària, a més que fa un retrat generacional molt bo, però una cançó que ens agrada molt doncs és, vàries que surten de Lana del Rey, que és una cantautora que ens agrada i que li pega molt també a Eufòria. Doncs anem a deixar-vos amb una cançó de Lana del Rey i a veure si ens deixa ja, podem contactar amb l'Eli. No sé què està passant, que no podem parlar amb ella. I, de seguida estem amb vosaltres un altre cop. Watercolor Eyes. Why you always doing that? Breaking up with me, then making up just to make me mad. I think that you taste like rock candy, sweet like peaches, leave me on sandy. Why do you leave me with watercolor eyes? Your love don't always last forever. Wild horses can't keep us together. So what if you taste just like heaven? Doncs tenim aquí a Eli ja amb nosaltres. Hola, Eli, què tal? Bona tarda. Hola, bona tarda. Que bé, ja tenim aquí també el programa, molt bé. Doncs hem parlat amb el Lluís, vale? I llavors hem comentat diverses pel·lis dels Oscars i això, i jo volia sobretot compartir amb tu, que segur que deus estar també molt contenta per l'Oscar que s'ha donat a Drive My Car. Sí, ja vaig veure, dic, hombre... Sí, tenia números i al final sí, s'ha confirmat. Sí, s'ha confirmat. Jo potser és l'Oscar que més il·lusió m'ha fet amb el d'Ariana DeBose de West Side Story, que també, de veritat, que fantàstica, se l'hagi premiat aquesta gran actriu, i algun altre més, però la veritat que... també el de direcció Jane Campion, per Poder del Perro, també, no? Sí, que a tu t'havia agradat molt, oi? Sí, moltíssim, sí. I anem a parlar de pel·lícules asiàtiques. Sobretot el Lluís ha recordat que s'ha estrenat Belle, de Mamoru Hosoda. Sí, el 25 de març, oi, al final? Sí, exacte. I hem posat perquè s'ha doblat al català, que també és una gran notícia, que s'hagi doblat a català, per anar amb les famílies, no?, d'aquí a poder anar al cinema tots junts a veure Belle, que és una pel·lícula per tots els públics, justament. Sí, la història està molt bé. Té moltes facetes i és molt, molt interessant. I a més porta música també, vull dir que és entretingut si no estàs acostumat a veure cinema japonès, i està molt interessant. I tant. Doncs què ens portes, Eli? Doncs mira, del festival online aquest que vam fer de la Fundació Japó, el Japanese Film Festival online, que va ser del 14 al 27 de febrer, vaig veure unes quantes cosetes. Començaria per Sumodo, que es titula, així, Sumodo, los sucesores de los samuráis, és d'Aiki Sakata. És un documental que parla de la vida dels homes que es dediquen a fer sumo i se centra en els entrenaments dels dos clubs, diguéssim, les dues cases més importants
d'esportistes de sumo de Japó. I bueno, està bé perquè t'ensenya com viuen, com entrenen, que sembla que siguin aquí dos persones molt grans que s'emputxen a dintre d'un ring, però no, té uns entrenos molt durs. I bueno, de fet, fan una mica de seguiment del campió de sumo actual, que l'home, bueno, té unes cames impressionants perquè es veu que amb molta força l'exercici que fan d'emputxar ho fan molt amb les cames, a part de tota la envergadura del seu cos, que són unes persones que són uns homes que fan 1,80 m, 1,90 m, vull dir que són ja de per si grans, a més que doncs això, mengen moltíssim. I doncs l'entrenament que fa sentadilles d'aixecar unes peses de 200 quilos. Que diu, clar, el meu oponent doncs pesarà això uns 200 quilos, 180, 200 quilos, és el que pesa un lluitador de sumo. I, bueno, impressionant. Realment és una vida, bueno, que de fet és que ho viuen, perquè no és només un esport, és que viuen al club, entrenen allà, bueno, fan una comunitat, el seu entrenador és una mica fins i tot el seu pare, és una passada, s'hi dediquen en cos i ànima i realment hi ha molta afició a Japó i el documental ho explica molt bé. Està molt interessant, està explicat en primera persona perquè són els mateixos els lluitadors que expliquen com és la seva vida, què és el que els mou per dedicar-se al sumo i, bueno, està molt interessant. Després hi havia dues pel·lícules d'animació de Yasuhiro Yoshiura, que una és bastant antiga, que es diu Patema Inverted, que és una pel·lícula curteta que parla d'un món així paral·lel, diguéssim, al nostre, que hi ha hagut un cataclisme planetari, llavors hi ha gent que viu doncs com nosaltres, amb la gravetat que tenen els peus a terra, i un altre món que és subterrani, que tenen això, la gravetat invertida. Per tant, el que per uns és el terra, per ells és el cel, diguéssim, i com es troben aquests mons i què passa. I està molt interessant i realment està molt ben feta, tenint en compte que no és un gran estudi ni té un gran pressupost. I també d'aquest mateix director hi ha Time of Eve, que és passa en una terra, diguéssim, en un futur proper, i els robots, doncs, diguéssim que s'han instaurat com a assistents dels humans i, bueno, els tracten realment malament. És com... Bueno, és un assistent de l'humà i no es tracten perquè no es consideren com a persones, de fet són propietat dels humans. I, bueno, una mica, doncs, això de la reflexió de què passa si a una màquina la tractes com una persona, tenen sentiments els robots, poden arribar a tenir-ne, està interessant. Aquesta bona reflexió, no?, que seria doncs, tot el contrari d'un Matrix, no? Sí, perquè de fet, bueno, intentaré no fer un spoiler, però hi ha un lloc a la ciutat que és un bar que la gent pot anar-hi i no sap si està parlant amb un robot o amb una persona. És a dir, interaccionen sense saber si l'altre és humà o no. I és molt interessant aquesta reflexió que fa una mica, doncs, pensar això, de realment se senten malament, si es tracten malament els robots. És com una mica una intel·ligència artificial, però bueno, una mica diferent. I una altra pel·lícula que m'agrada molt és que es diu Until the Break of Dawn, que és de Yuichiro Hirakawa, que té com una de les protagonistes és la Kirin Kiki, que és aquesta actriu que va fer, si heu vist, Una pasteleria en Tòquio, sí. És l'àvia entranyable d'aquella pel·lícula, i aquí també fa d'àvia de protagonista, que és una família que diguéssim que tenen un do i és poder-se comunicar amb els morts. Llavors, reben peticions de persones que volen contactar amb
amb una persona propera que ha passat a l'altra banda, i és una cosa que només es pot fer en una única ocasió, i bueno, hi ha de ser la persona que està a l'altra banda que consenteixi a aquest contacte. Llavors fan un retrobament i és per la nit i és fins això, fins al punt que surt el sol. I bueno, les interaccions d'aquesta àvia, que a ella li passa com si diguéssim el testimoni en el seu net, que és també un dels protagonistes de la pel·lícula, i les motivacions de les persones per retrobar-se amb persones properes que han mort. I bueno, la història està molt, molt ben portada, els actors estan molt bé, és molt, molt interessant, i és una pel·lícula que explora una part que, clar, nosaltres com a Occident, és una mica... Ells per la seva filosofia de vida i tal, doncs ho tenen com al més enllà, el tenen com bastant assumit, i bueno, és interessant veure com ho plantegen, com plantegen la història i què passa. Que no vull fer spoilers perquè és molt interessant el que passa i les interaccions entre els personatges i tot. Molt bé, molt bé. Està molt bé, està molt xula, m'agrada molt. Fantàstic, fantàstic. Doncs moltíssimes gràcies, Eli. La veritat és que... Bueno, a veure si la setmana que ve ja podem estar les dues allà, a la ràdio, que estaria molt bé. Sí que m'he deixat coses al tinter que he vist. Us parlaré d'una altra pel·li que he vist del Nicolas Cage, que li vaig agafar el gustillo i vaig veure una cosa molt xula. Vas en sintonia a Sitges, que també adoren a Nicolas Cage. Sí, és que em vaig quedar amb ganes de més, de dir, ostres, ha fet més pel·lícules gamberres, doncs anem a mirar a veure què, i molt xules. Que divertit, doncs sí, la setmana que ve porten la pel·li aquesta del Nicolas Cage, que també som uns fans del Nicolas, i fa il·lusió, sí. Molt bé, molt bé. Està molt bé. Doncs bueno. Moltes gràcies, bonica. Doncs que tinguis molt bon cap de setmana. Gràcies, igualment. Petons. Adéu. Ha estat un plaer parlar amb Eli. I doncs ara tornem amb vosaltres. Abans de tancar el programa, anem a fer un repàs per les plataformes. Una miqueta, com he fet amb el Lluís. Ai, Eli, espera, que penja'm tu millor. Problemes del directo. Merci. Ja està. Doncs això, no? Que anem a fer una miqueta de repàs per les plataformes abans de marxar, i jo volia, doncs, a veure què estic veient jo també, no? A part d'en Lluís. Vull dir-vos una cosa molt important, que és que Josep Maria Llolis, oient, se'n sap molt de greu. A mi em costa dir-ho, perquè el trobarem molt a faltar, però esperem que torni ben aviat, que per motius laborals no pot estar col·laborant ara amb nosaltres, per tema timing, schedule del programa i de l'horari del programa, perquè ell acaba molt tard en un altre lloc i no pot arribar a aquestes hores. Però que esperem tenir-lo ben aviat amb nosaltres un altre cop, que ens faria molta il·lusió. Anem a una plataforma poc habitual de comentar, que és una plataforma molt barateta de subscriure's i que també podeu tenir-la gratuïtament, que és ni més ni menys que a 3Player. Doncs allà podem trobar sèries d'una qualitat bastant bona, sobretot si us aboneu al Premium, però si no us aboneu al Premium i esteu només a la part en obert, també teniu coses interessants per veure, I doncs per mi el tresor de les sèries de 3Player que m'ha agradat més és Cardo. Jo publicaré un article i segurament que faré algun programa també entorn les dones i les sèries, Bàsicament, grans personatges molt treballats de dones a les sèries, no? I un d'ells és la protagonista de Cardo, que, per cert, és també l'autora de la sèrie, la creadora de la sèrie també, o cocreadora, almenys. I és una sèrie de gran qualitat que ens fa un retrat de la generació millennial molt crítica, molt àcida, amb aquesta facilitat que tenen per accedir a les drogues,
i disculpeu millennials si m'escolteu perquè ja sé que no us representa a totes i a tots, ni molt menys, però suposo que penseu també, si sou crítics i crítiques, que és així, que hi ha molt a l'abast drogues doncs, bastant potents a l'abast i perquè hi ha un pressupost o el que sigui o en el cas de la protagonista doncs és perquè ella és actriu i comença a treballar molt aviat a la televisió, etc. I doncs es troba en un món doncs, molt fàcil a l'abast de drogues, etc. I cau en aquest parany. Llavors, què passa? Doncs molts problemes per feines, etc., temes sentimentals i molts altres que li van sorgint. Molt realista, la sèrie minissèrie de 6 episodis, i sobretot això, Ana Rujas és cocreadora amb Clàudia Costafreda, els Javis, ni més ni menys, que sembla que sempre estan superinspirats, aquests Javis, que són Javier Ambrosi i Javier Calvo. I el repartiment doncs, encapçala Ana Rujas amb Yolanda Ramos, Clara Sanz, Diego Ibáñez, Juani Ruiz, Ana Telenti, Alberto San Juan, que també surt, Eduardo Mayo, Viveca Ritzner, Joan Ventaller, que me l'estimo molt, per cert, aquest actor català, i Samuel López. Ana Rujas està espectacular i és una gran creadora també de sèrie, una gran codirectora de sèrie. La veritat que enhorabona per aquesta obra mestra de la televisió espanyola. Quines altres podeu veure? Doncs a Premium hi ha alguna més que també doncs, encara podeu veure una altra perla, la podeu rescatar, que és la Veneno. Veneno és una perla també de la televisió espanyola darrerament. I després és bastant interessant el que fa Ana Milán, Ana Milán, perquè es fa com un autorretrat televisiu, i a mi m'agraden aquests autorretrats, aquestes grans actrius, no?, que tenen aquest valor de fer-se com autoparòdia o de parlar d'elles mateixes. Molt interessant. I, doncs, si hi ha alguna més, jo em quedaria amb Luimelia, que Luimelia, doncs, està força bé també, és com un spin-off de Amar es para siempre, em sembla, sí? I són dues actrius joves que han sortit d'aquesta sèrie, ¿vale? La veritat és que força bé, Paula Usero i Carol Rovira, que per cert també són doncs, altres coses a més d'actrius, o sigui, són unes grans artistes. I està creada aquesta sèrie per Borja González, Santa Eulàlia, Diana Rojo, que m'agrada sempre molt tot el que fa Diana Rojo, i Camino Sánchez, amb guió de Borja González, dels mateixos. Està creada per ells i en guió d'ells i elles, i dirigida per Borja González només. I elles dos, com sempre, doncs donen bon joc. I la recomano molt per la gent més jove i no tan jove, perquè gaudiran molt, però la veritat és que, i també si és una temàtica LGTBIQ+, doncs encara millor, perquè elles són una parella de noies que s'estimen molt i que tenen els problemes que poden tenir unes noies joves. Ara sortim d'A3 Player, que jo volia reivindicar una miqueta, com ha fet en Lluís també al cinema espanyol, i en aquest cas doncs, hem anat a una plataforma doncs, local, i anant a una plataforma també local, com ha comentat abans el Lluís, doncs aniríem a Filmin també. I a Filmin doncs, trobem també aquestes perles que comentava en Lluís, que jo tinc pendents de veure, i altres que jo ja he vist que us he anat recomanant. Per exemple, doncs, fer una capbussada per la sèrie Justícia de Bruce... Ara em sortirà el nom de... un segonet. De Bruce Goodison, ¿vale? Després també la que us vaig comentar fa uns dies, que és Fúria, la sèrie, disculpeu, una sèrie escandinava molt interessant, amb Magnus Martens i Lars Kraume,
que ens parla d'una parella de policies, les sèries policíaques nòrdiques, com sempre, d'una qualitat meravellosa. Com no, si ens anem a doncs, teniu ganes de veure cosetes més britàniques, així agradables, i us agraden els Darrell, que us han agradat els Darrells, doncs totes les criatures grandes i pequeñas també us les recomano molt, i com altres sèries, però ara ens quedem amb aquestes i amb les que ha dit el Lluís. I si rescato una sèrie francesa que m'ha agradat força, a veure si em surt per aquí, si no el proper dia us la comentaré, ¿vale? Que va sobre els somnis, i és molt interessant també perquè tracta el tema dels somnis als anys 70 i surt una estètica doncs francesa amb els anys 70 i és com molt especial, una estació espacial francesa a finals dels anys 70, o sigui, i està supercuidada l'atmosfera i tot. Ara ens anem a una altra plataforma que ara ja tinc molt present, que és HBO Max. Hi ha gent que l'ha criticat, els continguts de HBO Max, estic força contenta, la veritat. I, doncs, una que us volia recomanar també perquè passeu una bona estona és Just Like That, que és el remake, no? Sinó la segona versió reloaded, no? I molts anys després, de Sex a Nova York, amb tres del quartet protagonista, surten tres d'elles i altres amigues que també estan interpretades per actrius força interessants, com pot ser dues amigues que surten, perquè cadascuna té una amiga nova. I hi ha la protagonista de l'última pel·lícula de la Cuixet, no em surt el nom, però el de cognom es diu Choudhury, ¿vale? Que ara ja em sortirà el nom, i m'agrada molt aquesta actriu, i la veritat és que és força interessant. Veiem unes dones de 55 anys, al voltant de 55 anys, a la seva problemàtica, i al principi em va semblar, el primer episodi, quan el vaig veure, hi ha molta gent i ha passat el mateix. Ostres, és que tenen molts diners, no són gaire representatives. I després vas veient que encara que tinguin molts diners, els problemes de les dones de 55 els tenen totes les dones més o menys igual, i que llavors ja és més democràtic i comença a agradar-te més. També després cuida molt la temàtica LGTBIQ+, que hi ha un personatge meravellós, empoderada total, d'una dona, no una dona, una persona no binària, molt atractiva, molt intel·ligent, molt enginyosa, i la veritat és que és una gran representació de la diversitat que volem, no? A l'art. O sigui, molt bé, molt bé. Ara ens anem a una altra sèrie. Ja us he comentat la segona temporada d'Eufòria, que a mesura que estic gaudint-la, encara em queda capbussar-me més a la segona temporada, que ja sabeu que vaig començar la primera no fa molt, fa 2 mesos, 3, i ara estic assaborint, perquè s'han d'assaborir els episodis d'Eufòria, visualment són espectaculars, també sonorament, musicalment, i les interpretacions, la veritat, tota la gent que hi surt, que és molt jove, fan unes interpretacions molt bones. Vinculant amb el retorn de Bridgerton, que ja comentarem ben aviat quan comencem a veure la segona temporada, que encara estem repassant la primera, per deleitar-nos en la primera i després anar a la segona temporada. Vinculada amb aquest retorn, hi ha The Gilded Age, que la podeu veure també a HBO, i la veritat és que i també vinculada amb Just Like That, perquè surt Cynthia Nixon, una de les 3 mítiques dones de Sex a Nova York, doncs hi surt allà. A The Gilded Age ens situa als Estats Units fa com uns 100 anys o més, i la veritat és que ens agrada molt aquesta estètica. Mireu, molt més de 100 anys, perquè és més o menys a l'any 1880, a New York City. I ens recorda el món d'Edith Wharton, la gran escriptora nord-americana, que és la de l'edat de la inocència, etc. I llavors, clar, ens parla de cosetes interessants. És un drama que ens situa en aquella època, de les diferències de classes,
de les famílies, etc etc. Molt cuidada doncs tota el que és la situació d'època. I està creada i escrita i dirigida, no, només creada i escrita per Julian Fellowes i dirigida per Michael Engler i Sally Richardson Whitfield. I The Tourist, que és aquesta que ha comentat en Lluís, que tinc moltes ganes de veure, amb Jamie Dornan. Landscapers, que la van comentar amb el Lluís, també, que us la recomano moltíssim que la veieu, amb una Olivia Colman meravellosa. La segona temporada de Succession. I Somebody Somewhere, que ja és un caramelet, que la veritat que ens agrada molt amb el Lluís i a mi, que és una sèrie que la podeu veure de reforç amb altres perquè dura poquet. Els episodis són curtets i està feta amb molt de carinyo, molt bonica, i la veritat és que molt ben interpretada també. Estan molt cuidats els personatges. Hi ha la primera temporada penjada a HBO i tenim a una Bridget Everett en estat de gràcia, una meravellosa Bridget Everett, que a més ens agrada molt perquè si cuidem el body neutral i la imatge, doncs és una senyora que està, doncs no té un cos canònic, però que ens encanta, la veritat, ens encanta, ens meravella i el seu personatge doncs, té molts matisos i enhorabona Bridget perquè és una de les actrius que pot guanyar més premis l'any que ve o aquest any mateix també als Emmys, no? I està creada per Hannah Boss i Paul Turin. I una altra que volia destacar molt també és Station Eleven, i ja queda poc per marxar. Station Eleven és una distopia, és una sèrie distòpica al·lucinant, que també li agrada molt al Lluís, que hem parlat amb el Lluís també, i que la veritat és que ens agrada molt, molt, tota l'estètica, tot l'argument treballat. Són els supervivents d'una pandèmia que ha devastat el planeta i que han de reconstruir les seves vides, no? I com les reconstrueixen. En la direcció és el creador, del Patrick Somerville, juntament amb Hiro Murai, que aquí està l'estètica també asiàtica, o el toc asiàtic, i Jeremy Podeswa, Helen Shaver i Lucy Cherriak. I el repartiment, doncs, una meravellosa Mackenzie Davis, que ens encanta. Mackenzie Davis és un dels grans talents joves, amb Himesh Patel, que també, Matilda Lawler, Daniel Detweiler, David Wilmot, i apareix Gael García Bernal, etc etc. Molt en parlarem d'aquest Station Eleven, segurament. I ara ja, doncs, abans de marxar, recordeu-vos que a Netflix s'estrena la segona temporada de Bridgerton. Ja us diem que encara no ens hem ficat nosaltres perquè estem repassant la primera. I altres coses que us comentarem la setmana vinent. Però anem a fer una capbussada ràpida a Netflix, també, per dir-vos. I, també tenim anem a dir-vos també. Torna Outlander, també la nova temporada, que també tenim moltes ganes de veure. Downton Abbey, que dona molt que parlar, també, perquè estem parlant de sèries d'època i també doncs, és molt, molt, molt gustosa de veure aquesta sèrie, també, si us agrada les sèries d'època. Lògicament, també repasseu l'última d'Afterlife, també, que és una meravella. I què més podem dir-vos? Doncs més cosetes ja us portarem la setmana vinent, que així no us diem tanta cosa, que si no tindreu massa contingut i us atabalareu. També aneu al cinema a veure totes les estrenes que us estem recomanant i ja dintre de res ja tanquem. Doncs això, sobretot recomanar-vos aquestes sèries, que veieu també moltes pel·lícules a les sales, que aneu a les sales, a plenar les sales. Aneu també que arriben també molts festivals. Dintre de poc tenim el BCN Film Festival, ja està a punt d'arribar perquè és més o menys per Sant Jordi i ja estem amb els preparatius. Pel·lícules que arriben també locals com Red Cant, que s'estrenarà més o menys, em sembla que a finals d'abril, principis de maig, que és una pel·lícula sobre la menstruació que hem de veure tothom, perquè és una meravella. Sí.
una meravella documental, feta amb molta gràcia, molt de carinyo, i amb una visió molt diferent de la menstruació femenina, o sigui que ja ens anirem dient moltes més coses. Doncs ja m'acomiado de vosaltres, en representació de tota la gent del programa, sobretot, com sempre, doncs consumiu molta cultura aquesta setmana, aneu a les sales i com sempre, gaudiu molt del cinema. Fins ben aviat, adeu!